moltes gràcies per la participació. La veritat és que jo crec que m'ho heu posat difícil, perquè parlar del present, el present és el que hem vist al llarg del dia d'avui. És un present en el que jo el que enfocaré és per veure des del punt de vista de la gestió del coneixement per què el que hem vist avui és gestió del coneixement. I respecte al futur, el que veurem no és el futur del que heu plantejat, perquè vosaltres en el plantejament inicial de la vostra feina ja es, us plantejava un futur diferent del que teniu ara. De fet, us plantejava un futur amb unes eh, necessitats i unes capacitats de tecnologia que en aquell moment no tenim disponibles i el que intentaré explicar és, quan aquesta estigui, què és el que es podrà fer possible d'allò que heu de deixat de fer però que volíeu fer. Per començar, coneixem més la paraula la clau. Coneixem més la capacitat de convertir dades i informació en accions efectives. Una persona Eh, per, pot saber conduir, però si no s'aprèn el Codi de Circulació no sabrà com fer aquesta conducció. L'important és tenir a la disposició de les persones la informació necessària per poder prendre decisions o poder fer de forma efectiva actuacions de la seva vida quotidiana o de la seva vida professional. Si em permeteu, eh, treuré una mica la meva vessant docent en la que us faré una explicació del que és gestionar el coneixement i per què apliques gestionar el coneixement. Sabeu, no sé si sabeu, que hi ha dos tipus de coneixements. El coneixement tàcid, que és aquell que les persones portem a sobre, el que no podem cedir, aquell que eh, tenim en la nostra conducta, en el nostre coneixement, en la nostra experiència. I el coneixement explícit és aquell que hem pogut traslladar a un mitjà que permet compartir-ho. Llavors, s'anomena socialització quan una persona el seu coneixement el comparteix amb una altra. El que jo estic fent ara, si no compartim cap mitjà, no deixaria de ser una socialització. És trasllada i una altra persona el recull. És esterilització quan allò que jo sé, que jo conec, aquella informació de la que jo disposo, la poso en un mitjà que permet ser compartit. Que pot ser un mitjà text, pot ser un mitjà d'àudio, pot ser un mitjà d'imatge eh, d pot ser qualsevol tipus de mitjà. La, paraula, la part de combinació me la, me la deixarem, perquè és una part més tècnica de dades, més per a intel·ligència de negoci. La part d'interiorització quina seria? Quan allò que algú ha abocat a un mitjà compartible, altre el pot recollir i utilitzar aquest coneixement per la seva feina diària i per traduir-lo en accions efectives fet, compartir continua sent la paraula clau. Eh? Si tu tens una poma i jo tinc una poma i les intercanviem, llavors cadascú tindrà una poma. Si jo tinc una idea i tu tens una idea i les intercanviem, cadascun de tots dos tindrà una idea. Per tant, la paraula clau és compartir. Llavors, anem a crear. Heu creat valor a partir d'actius que estaven, eren intangibles en la nostra organització. Per què? Perquè aplica aquesta esterilització, el que sabem ho heu posat a disposició de dels altres a través dels continguts que estan disponibles. Aplica socialització perquè poseu en contacte persones i coneixements. Gestió del coneixement també és saber qui sap de què i poder contactar amb ell. I també esteu fent interiorització. Per què? Perquè el que altres han posat en aquests continguts que teniu disponibles en la centra els altres es poden incorporar en el seu coneixement. Quan ho hagin incorporat en el seu coneixement, ja no l'aniran a buscar. Però heu posat les bases perquè agents nous que eh, vinguin a la vostra organització disposin del coneixement que tots els que han passat abans han a, abocat en la vostra intranet. Per tant, el que heu fet és posar a l'abast de cada empleat la informació que necessita en el moment precís perquè la seva activitat sigui efectiva. I, a més a més, una altra part important, esteu preservant el coneixement. Tot el que hi ha en aquell moment permetrà, el que abans eh, es deia en una intervenció, que aquella persona que està en el moment que els demés han sortit i ha d'atendre una persona que li ve al públic, no tindrà en aquell moment el coneixement, no tindrà aquell coneixement tàcit, però podrà anar a buscar el coneixement explícit que un altre l'ha deixat i li podrà donar servei important, no tenim més valor pel que sabem, sinó pel que compartim. I el coneixement no té valor si no es comparteix, si no és estàtic. El, el coneixement, en el moment en què es mou i es transfereix a un altre, incrementa exponencialment el seu valor. Llavors, sabem que la font de la riquesa és que el com específicament humà, el coneixement. Si apliquem el coneixement a tasques que sabem fer, incrementarem la productivitat i si ho apliquem a tasques noves i diferents, tindrem innovació. Llavors, en base a el que esteu fent, incrementareu la productivitat i esteu sentant les bases per poder fer innovació. I només el coneixement permet totes dues coses. Feta aquesta breu introducció que m'heu permès treure la meva vessant docent, eh? anem a veure a plec és el que es pot fer amb les eines actuals. Tenim un gestor de pàgines, no un gestor de continguts, que té unes limitacions molt importants. Que no es pot implantar una identificació única, com hem vist en el cas de la Biblioteca Nacional. No es pot fer un single sign-on, no es pot fer una identificació. No tenim identificar les persones. Qualsevol persona de la xarxa de la Generalitat podrà accedir sense identificar-se. I això que, que, quin handicap té? que no es permet associar els continguts a la persona o a la funció. I hem hagut de buscar solucions alternatives, com es deia abans, doncs capetes públiques de l'Outlook, agendes compartides, bústies genèriques, per donar serveis avançats perquè la tecnologia de la que disponés en aquell moment no donava més de si. Què sí que heu pogut fer? Heu pogut fer una nova arquitectura de continguts i una orientació a serveis amb una orientació cap a la internet del servei territorial. Nous continguts, enllaços i connexions a aplicacions i serveis ordenades en funció d'una arquitectura eh, que serveix a la vostra organització i a les vostres funcions. No heu pogut posar enllaç, hem pogut enllaços a aplicacions ja creades. No s'han pogut integrar dintre. Per què? Perquè tenim aquesta mancança de tecnològica. Molt important, heu fet la gestió del canvi i heu fet un canvi, una reorientació cap a la gestió del coneixement amb una important innovació organització, organització ormana, en la vostra organització. Abans es deia una cosa que l'èxit no és de la tecnologia sinó de la gestió del canvi en la vostra organització i vosaltres ja heu iniciat la gestió del canvi tot i que ha saturat en una barrera tecnològica en alguns casos. Permetem una llicència. Si puc, me permeteu. He eh? dit l'evolució del 2.0, quina serà? El 2.1 o el 3.0? I me permets una llicència. Com m'heu dit que parli del futur, doncs me permets una llicència. Eh? Aquesta llicència del 3.0 que visualitzem és una internet que ha d'oferir serveis, energia i gestió en funció de qui som què fem i en qui treballem. Amb un únic punt d'entrada que ens identifiqui, no una única pantalla d'inici, sinó una pantalla d'inici en la que, com no hem pogut veure en el cas de, en cas de la Biblioteca Nacional, ens pregunti qui som, és a dir, identificació, codi d'usuari i contrasenya. Que es permeti personalitzar l'escriptori en funció d'aquesta connexió. Que es permeti a accedir a informació i a serveis de forma integrada i estructurada. No només a la informació, sinó a aquella reserva de sales, a aquella reserva de vehicles o a la petició de material d'oficina. En un entorn homogeni i transparent. Com m'heu deixat que parli de futur, doncs m'he permet una, una, altra llicència, que és fer una ficció. És eh? a dir, què estem dient? Haurem de tenir continguts en funció de qui sóc com pot ser informació general i horitzontal vàlida per tot el conjunt d'empleats. Empleats, informació que pot ser territorial, departamental o corporativa. Però també qui soc, doncs accés al meu correu, possibilitat de personalitzar la meva pàgina d'inici. També accés a les aplicacions a les que jo has d'accedir. Si treballo en la gestió econòmica, doncs accediré al GECAT i, a, i, al GEC. Si treballo en medi obert, accediré al, al programa del de, de, o a l'SIJJ. Ja. És a dir, en funció de qui sóc. També, què faig? És a dir, la meva, la, FEMA, la meva informació personalitzada, les meves aplicacions, el meu calendari, les meves tasques, notícies procedent d'altres eh, diaris en funció dels meus interessos, que poden ser personals o professionals. Vull dir, eh, jo personal com a empleat o professional per on desenvolupo la meva feina. I a més a més, amb qui treballo? Amb els meus grups de, amb els meus grups de contractació, de suport informàtic, d'administració, o fins i tot, perquè no, aquí he posat els meus contactes, aquí sortirien les fotos. És a dir, m'he permès fer una ficció. Això és el que entenc que vosaltres demanàveu i ens hem quedat en el 2.0 perquè aquí no hem pogut arribar. Llavors, per tant, quins objectius teníem en aquesta fase? Apropar l'empleat a l'organització mitjançant una comunicació ascendent, de forma que les seves inquietuds afavorin el reconeixement, la implicació i l'autoresponsabilitat de l'empleat. És a dir, afavorirem que aquell coneixement generat des de l'empleat en funció de qui és també pugui, sigui compartit, no només el de l'organització sinó el de l'empleat. Millorar el servei de l'administració a través d'una comunicació descendent, de forma que tot el tema de eh, cultura, valors, generació d'orgull de pertinença, divulgació de coneixement, unificació de coneixement, també estigui disponible. I, evidentment, compartir i difondre el coneixement amb una comunicació com és, comentava Núria, horitzontal, que també és compartir, també és, eh, diguem, gestionar el coneixement també és compartir horitzontalment. Per tant, tindrem necessitats de coneixement en funció de qui sóc, en funció de què faig o en funció d'en qui treballo. Com anem justos. Bé. Llavors, per fer-ho, què, què tindrem? Tindrem un canvi d'eines, ara veurem algun titular de lo que ens vindrà. Tindreu tots els continguts desenvolupats que seran aprofitables. Per tant, tot el que heu fet en algun moment d'alguna presentació prèvia ja s'ha dit, tot això és absolutament aprofitable des del punt de vista de continguts i des del punt de vista fins i tot d'arquitectura de, de continguts. És una feina que heu fet molt pionera, molt avançada i amb un valor incalculable. El valor és el de la informació i el coneixement, no el de la tecnologia. I aquesta tenia una bona part que ja està feta. Heu fet una gestió del canvi pionera, i això ja no cal que... Després de tot el que hem vist avui, eh, no cal enfatitzar més, i, bueno, i dir pel final que, que ja no és un projecte. Eh, el que estem avui és una realitat pionera. Eh? Tot i que, com deia Tomàs Edison, aquí no hi ha regles i el que, que estem intentant és aconseguir eh, alguna cosa. I fins i tot tenia preparat un vídeo, però al final no l'he pogut visualitzar, en el que es veu com s'està construint un avió mentre l'avió vola. Eh? I és el que estem fent en aquest moment. Llavors, barreres que heu, heu superat o esteu superant. Les inèrcies en les organitzacions que rebutgen els canvis. Cultures corporatives jeràrquiques que s'han d'aplanar. Falta d'incentius. Jo diria, avui s'ha fet esment d'un incentiu que a mi em sembla molt important, hi ha tres tipus d'incentius. L'incentiu econòmic, que al cap de dos o tres mesos ja l'hem oblidat. L'incentiu de la, del reconeixement, que de vegades desincentiva més que no hi hagi reconeixement que no que hi hagi reconeixement. I tercer i més important, el valor que li donem al resultat de la nostra feina per a aquells que ho reben. Llavors, és molt important incentivar aquesta part. Desconfiança cap a l'organització. Pensem que tenim més valor perquè sabem que no pel que compartim i per tant és una de les altres barreres que tenim. Jo no aboco la informació que tinc per no perdre el meu valor. Barreres. Introduir la tecnologia sense gestionar el canvi. Desafortunadament vosaltres heu pogut no implantar massa tecnologia però sí que heu gestionat molt bé el canvi. Manques de formació. Ja ho heu dit. I penso que aquí amb la col·laboració del programa Compartim ho esteu superant amb més creix. Comunicació de mala qualitat. Heu partit d'una situació, com parlàvem abans amb l'Anna, d'una informació de molt mala qualitat, però he guanyat qualitat en el moment d'abocar-la en la vostra internet. Resistències corporatives. Excés d'informació. Infoxicació. Vosaltres heu sabut i esteu sabent eh, acotar-ho, jo ja sempre dic que en el moment que comencen a fer-se servir molt els buscadors és que hi ha massa informació i això s'ha de vigilar. I la manca d'eines, que també és una de les barreres. I una última que m'he permet, m'ha costat eh, trobar una imatge amb possibilitat de compartir-la públicament. La manca de temps per compartir coneixement. A veure, la manca de temps o sigui, és una inversió. No podem estar despreciant, acceptant noves eines i noves formes de col·laborar perquè no tenim temps. Perquè en breu, el temps que ens alliberarà justificarà a més creix que no només el que hem invertit, sinó que a més a més ens alliberarà i ens farà ser molt més productius i molt més eficients. Per tant, us animo a que no utilitzeu no tinc temps, sinó estic invertint el meu temps. oportunitats, generar valor, posicionar estratègicament l'organització. Penso que el vostre servei territorial s'ha posicionat molt bé en la nostra organització i començareu a recollir el valor que des de fora eh, eh, tindrà. Incrementar l'eficiència, fer el millor amb una diferència de cost mínima. Incrementar la vostra excel·lència. Generar una dinàmica d'aprenentatge permanent. Compartir no deixa de ser, disposar de la informació que un altre té d'una forma que sigui molt aprofitable. Per tant, creixereu en el valor de coneixement que teniu tots i cadascú de vosaltres. I, evidentment, llavors desenvolupareu les capacitats de les persones. Penseu una cosa en aquest futur. En què fa molts anys es valorava la fidelitat, per això es cobraven i es cobren trienis. Després es premiava la productivitat, i per això hi ha determinades formes de mesurar la productivitat. I ara el que toca és valorar el compartir coneixement. I no el vull associar a cap tipus de connotació econòmica, eh? però crec que és la part important en la que se'ns valorarà, no per els anys que portem o els productius que són, sinó per com som també capaços de compartir el coneixement. Vista això, què ens queda per davant a nivell tecnològic? Doncs es queden faria tres, tres esments de tres projectes concrets. Un és el d'estacions de treball i impressió, encara que només sigui per la referència que ha fet el secretari general aquest matí, el d'espai de col·laboració i el d'internet i escriptori. Què ens ve? A veure, tenim una situació d'obsolescència tecnològica important. Obsolescència tecnològica per l'antiguitat d'alguns dels equips, i obsolescència tecnològica pel sistema operatiu que utilitzem, que no permet determinats eh, avanços tecnològics en unes altres línies perquè tenim unes bases molt, molt, molt antigues. Llavors, què farem? Doncs que enviarem i actualitzarem els equipaments, com deia el secretari, a partir del mes d'abril fins al mes de setembre en, en l'àmbit de Tarragona, en el que tots els ordinadors més antics del 2011 seran substituïts per ordinadors nous. I tots ells, amb Windows 8.1 i les últimes versions, bueno, les últimes, no es pot dir, això és com les copes, sempre és la penúltima, perquè <laughs> des de que es va presentar el projecte ja ha sortit alguna versió més i, i, i ens he quedat aquí, eh? però estarem parlant de Microsoft Office 2010, eh dels últims versions del navegador, explora les exploronsa, etc. A més a més amb una identificació que ja no serà aquell codi que mai reco que mai ningú recorda, el NPCMN. Jo sí me recordo el meu, eh. Sinó a través del del NIF, amb una amb una tendència a integrar en la nostra gestió d'usuari cap a una única eh identificació. I a més a més, amb tota la substitució de tots els dispositius d'impressió amb funcionalitats com el segueisme. És a dir, no és que les disposicions ens seguiran pels passadissos, però quan enviem una impressió podrem anar a qualsevol dispositiu del nostre edifici i obtenir aquell llistat. O no sortirà imprès fins que no ens identifiquem amb la nostra targeta i alliberem el llistat. Per tant, necessitem una important renovació tecnològica en aquest sentit. També necessitem renovació tecnològica amb l'espai de col·laboració. Penseu que tenim... Això és com ho dibuixem. És a dir, tenim un entorn de productivitat en el que parlem d'una ofimàtica, parlem d'espais personals de documents amb les nostres carpetes de correu, en les nostres aplicacions, tenim espais de, de comunicació, com pugui ser l'intranet o els directoris que podem tenir disponibles, però després comencem a tenir Eines com el correu o el calendari, que ja estan al mig de la productivitat i la comunicació, perquè serveixen per comunicar i també serveixen per convocar. Tenim pendent la implantació de comunicacions unificades. Comunicacions unificades és la possibilitat de... Us recordeu del, del messenger, de, que era de text? Pues avui en dia hi ha eines d'aquest estil que s'implantaran es de forma corporativa. I que, demà, a més a més podran incorporar imatge. No diré videoconferència, sinó que podran incorporar imatge. És a dir, en una finestra del nostre escriptori de l'ordinador podrem establir una mena de xat doncs, a la Núria, però li podrem dir, si tenim un dispositiu amb càmera, doncs, que ens activi la, la imatge. Per tant, s'obren altres canals i altres possibilitats de col·laboració. I tenim un altre espai de col·laboració en el que tindrem continguts, és a dir, hem parlat de la intranet des del punt de vista de com conservem el doc, el, el coneixement amb un tipus de amb un tipus de format. Per què passen tots aquests documents que tenim en les nostres carpetes? Què passen tots els documents que tenim en els eh en les unitats compartides de xarxa? O què passa amb tots els correus que tenim les nostres bústies? Cal tenir també organitzada la part d'espai de col·laboració perquè aquesta part del coneixement, que és un altre dels actius de l'organització, no es perdi. Nos, tenim un projecte específic d'espai de col·laboració. És un projecte que vindrà a continuació d'aquest. És un projecte que encara no el puc explicar en, total, en tot nivell de detall perquè no està totalment desenvolupat però la idea també és tenir un projecte de transformació de l'espai de col·laboració per preservar un, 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 també la informació que tots nosaltres tenim i gestionem en les nostres bústies o en les nostres fitxes. Avui vaig de ciència-ficció. Windows 8.1 ens, permet, ens permetrà moltes coses. Ens permetrà un escriptori que canviarà radicalment la ubicació d'allò que volem de lo, a veure, les coses de forma les veuren de forma diferent a com les estem veient ara. Per què? Perquè en el Windows 8.1 tindré el meu escriptori, podré tenir les meves cites, podré tenir les meves persones amb les que estic col·laborant, amb els seus missatges, podré tenir les notícies. És a dir, estem davant d'una situació en què part dels continguts que fins ara heu desenvolupat i que continuarà sent vàlids, poder es veuran en una altra plataforma tecnològica. I que sigui una plataforma tecnològica que no us hagueu de connectar a la internet, sinó que no ja estigui en l'escriptori. Això no vol dir que la internet es perdi, sinó que els continguts poden canviar de posició. En el que en aquest escriptori puguem tenir el correu, podem tenir el calendari, i que sigui un calendari en el que no només tinguem aquelles coses que nosaltres hem posat, sinó que tinguem aquelles convocatòries o aquelles actuacions dels grups en els que participem. I integrat tot en el mateix calendari. Que no haguem de fer com heu vist abans en la simulació, haver d'anar a cadascun dels calendaris per consultar-ho, sinó que esté tot integrat en el nostre calendari en funció dels grups en els que pertanyem. En aquest escritori també podrem tenir informació corporativa, Insisteixo que això és eh, el que ens permetrà fer la tecnologia. Encara el projecte de transformació tecnològic queda per venir. I fins aquí és... Eh, a veure, com el diria que el que us he plantejat és el valor, en coneix, el valor del coneixement. O sigui, la importància del que heu fet com a gestió del coneixement i com es podrà transformar en el moment en què les tecnologies i les eines tecnològiques esdevinguin més potents per poder fer aquella part del projecte que no vau poder fer en el seu moment perquè la tecnologia no estava al vostre, al vostre a l'abast, a l'alçada. Gràcies.